Soc la Nani Moré, directora de l'associació Menjadors Ecològics, i la nostra associació el que fa és sobretot incidir en promoure un canvi de model en els menjadors escolars. En els menjadors escolars passa igual que en el consum de casa, que actualment nosaltres som actors passius on no depèn de nosaltres allò que menjarem, sinó que hi ha tota una sèrie d'empreses que són les que tenen en aquest cas el poder de decisió des de decidir com es produeixen els aliments, quins són els aliments que es produeixen i quins són els que al final ens arribaran en el plat, ja sigui de casa o de l'escola. Si analitzem una mica aquest model veiem que és un model que no està funcionant, perquè és un model que boi que es produeixen molts aliments causa fam, és un model que igualment amb aquest excés d'aliments no ens està donant una alimentació saludable i de qualitat, i llavors quan anem a buscar com podem canviar això i en aquest cas ho anem a reivindicar en base a un dret, doncs veiem que la sobirania alimentària, que és un dret que tenim, en aquest cas actualment no el podem exercir, i si és en un menjador encara menys, perquè els usuaris que es queden cada dia a l'escola són en aquest cas cautius, i ells es queden però no decideixen res d'allò que es troben ni en el plat ni en el temps de menjador, que també és un temps d'acompanyament que és important tenir una mirada. Per què és important introduir el concepte de la sobirania alimentària? Doncs perquè quan comencem a introduir el concepte i comencem a donar-li un valor a la producció, un valor que fins ara no s'ha donat, perquè nosaltres hem trobat sempre els aliments a la prestatgeria del supermercat o al distribuïdor que ens l'ha portat a l'escola, veiem que aquests aliments evidentment poden estar produïts per persones, que poden ser persones properes, que poden ser persones que ens poden enriquir amb tota una varietat d'aliments, i passem de tenir només un tomàquet madur i un tomàquet verd i coneixem una riquesa, una varietat de tomàquets que variarà en funció de la zona on tinguem l'escola, i a poc, a través d'aquest canvi, a través d'aquest dret i d'aquesta reivindicació al mateix temps, la cuina es comença a omplir de tota una riquesa alimentària que ens donarà una varietat a l'hora de poder treballar tota una sèrie de menús on la base sempre serà la dieta mediterrània, perquè és on nosaltres vivim i on estem, però sobretot també aconseguirem dos punts que és molt important, que és, per una part, ens estarem nutrint amb salut, però per una altra part també serem coherents amb el nostre consum i no mirarem només allò que ens convé, sinó que també tindrem en compte d'on ho traurem i les conseqüències que té això. És una mica com que el concepte de la sobirania alimentària és una llavor que podem plantar en el menjador, que a poc anirà creixent i ens convidarà a reflexionar sobre tota una sèrie de coses, i també en aquest acompanyament on ja no només direm t'has de menjar això perquè és bo, t'has de menjar això perquè també té un nom, perquè té un productor, perquè té tot unes arrels que es poden anar treballant. Habitualment, a més, és interessant analitzar en aquest cas també què passa quan comencem a entendre l'alimentació d'aquesta manera, perquè estem parlant que el temps de menjador, ja dèiem que els usuaris són gent, en aquest cas que són nens i nenes que tenen una actitud passiva perquè ells no decideixen res, però si nosaltres des d'aquesta gestió tenim aquesta mirada, estem també incidint en un canvi a l'escola. O sigui, l'escola com a espai educatiu també a poc pot anar tenint una mirada, ja no tant d'esquenes cap al menjador, sinó que entendre que un infant des que entra a l'escola fins que surt no té la capacitat de dissociar si està dintre d'un horari lectiu o d'un horari no lectiu, sinó que entén que està a l'escola i per tant tota l'estona està en un constant aprenentatge. Si aquest aprenentatge comença en el menjador, potser ens farà reflexionar sobre com podem portar tot aquest aprenentatge a l'aula, i potser hi ha assignatures que a nivell curricular ens permeten anar incidint una mica en el que pretenem, que al final és que aquestes generacions que estan ara a l'escola tinguin una mirada diferent a l'alimentació de la que tenim nosaltres. O sigui, nosaltres hem viscut un canvi generacional on la majoria teníem a prop les produccions i ens n'hem allunyat i pràcticament no en sabem res, per tant aquests nens que estan a l'escola moltes vegades no han vist més que l'hortet de l'escola com a nivell simbòlic, però no coneixen les produccions, han menjat molta proteïna animal però no han vist mai un animal viu, i el que ens permet és això, a poc anar educant sobre tots aquests valors, que són uns valors que enriquiran el nostre territori, que enriquiran la nostra comunitat i que ara mateix viuen un moment
en el que hi ha una capacitat per recuperar tot això, perquè sí que n'hem perdut una part, sí que és veritat que també tenim aquest problema de salut on tenim un accés d'alimentació però no una qualitat nutricional, i aquest concepte el que fa a poc és això, anar estirant d'aquesta llavor, anar estirant d'aquest fil i poder-ho treballar. O sigui, conceptualment, aplicar tot això a l'escola i recuperar i reconèixer tots aquests valors que ens pot aportar la sobirania alimentària és molt interessant, però hem de també reconèixer en quin punt és en el que estem ara, i ara mateix estem en un punt on fins ara el model majoritari ha estat una facilitat d'adquirir tota una sèrie de productes via una distribució que pràcticament ja venen manipulats, que gairebé no s'han de treballar a la cuina, que s'ha afavorit més en pensar quins són més els plats que els agraden als nens, com que siguin més fàcils de menjar, que no pas quins són els que els hauríem de motivar a que mengessin perquè serien molt millors per als seus hàbits saludables. I què ens trobem? Que si volem canviar això s'ha de tenir en compte des de quins productors tenim propers, que potser inicialment no en tenim perquè aquest model ens ha fet perdre aquesta capacitat productiva propera, però que si nosaltres a poc volem anar cap aquí podem aconseguir recuperar aquests productors locals a prop de la nostra escola. I després, quan aquests aliments arriben a la cuina, també ens trobem que són unes cuines que no estan preparades perquè entri el producte fresc. I aquí es genera a vegades un rebuig malentès sobre que el producte ecològic no entra bé a la cuina perquè té un risc sanitari, quan és una confusió perquè, clar, si teníem les mongetes congelades eren tan fàcils com estirar-les del congelador, obrir la bossa i ja està. Quan entra un enciam amb terra, doncs sí, l'hem de desbandir molt bé, l'hem de manipular correctament per garantir que aquest enciam, ja no només perquè fos ecològic, que té uns bons nutrients, també tingui la seguretat alimentària, que també és una responsabilitat que ha de complir en aquest cas el menjador. O sigui, ja no és tant el fet de canviar d'un producte a un altre, sinó que hi ha una realitat de manipulació a la cuina que haurem de tenir en compte que s'haurà de treballar una traçabilitat d'aquest producte i que, a més, el cuiner o el personal de cuina que hi hagi a l'escola haurà de rebre, en aquest cas, una formació per conèixer com organitzar-se, com preparar amb aquests nous ingredients, com introduir tota aquesta verdura que potser no havia vist mai, perquè tota aquesta riquesa de la varietat que tenim ara a la cuina no era només aquella mongeta i aquell carbassó que estàvem acostumats a veure, sinó que n'hi ha més. I al final, tot aquest plat, quan ja s'ha preparat, també arriba al menjador, i si els nens fins ara menjaven verdura un cop a la setmana, que era la patata amb mongeta congelada, doncs ara és molt probable que comencin a menjar verdura cada dia. I de seguida ens tirem enrere i pensem, ui, als nens no els agrada la verdura. Bueno, com sabem que no els agrada la verdura? Els hem convidat a que els agradi la verdura? Hem pensat plats que els hi vinguin de gust? Ho hem fet d'una manera atractiva, perquè alimentar-se és una necessitat, però també és un plaer, i per tant hem de ser capaços de poder combinar les dues coses. Per tant, aquests tipus de projectes també ens ajuden a definir una mica al final quina és l'alimentació que com a població hem de tenir ara en el segle XXI, una alimentació que ha de tenir les bases de la dieta mediterrània, però que ja no pot ser la dels nostres avis o dels nostres besavis, perquè ells menjaven amb bastant poder calòric per les necessitats, o sigui, pel tipus de vida que es portava. Nosaltres tenim ara una vida més sedentària, ho hem d'adequar. Les seves verdures eren molt grises i nosaltres ara volem molts colors. També la part visual fa que el plat sigui més atractiu, però també és un indicatiu que hem pogut conservar nutrients, que això també és molt important. Llavors, doncs, el temps de menjador és un temps de descoberta, d'acceptació de totes aquestes propostes, on també és molt important que les persones que estan al menjador, a part de tenir una mirada cap als nens i les nenes a nivell d'acompanyament, qui són, com estan, què els hi passa, què els hi preocupa, també han de tenir uns coneixements de què és el que s'ha posat en el plat i saber conèixer els cereals, els llegums. Tenim una gran riquesa de varietat, per exemple, de llegums, i moltes vegades coneixem la llentia, la mongeta seca i el cigró. Doncs només de mongetes n'hi ha moltíssimes varietats, i això ens permetrà fer plats que siguin diferents perquè tenen colors, textures, i aquestes combinacions ens poden afavorir a que hi hagi una acceptació quan sabem que inicialment veníem de poca verdura, de precuinats, de plats que
són com més atractius per a aquestes edats. Però nosaltres revertirem aquest atractiu apuntant cap a la direcció d'una mirada molt més àmplia on hi ha un valor, que és en aquest cas el valor de la producció, on també hi ha el valor de l'alimentació i també hi ha un valor mediambiental que és molt important, no? Perquè al final, quan ells siguin grans, el que es trobin en el món que hagin de viure tindrà molt a veure amb aquestes decisions que nosaltres hem pres i sabem que l'alimentació té a veure molt amb el canvi climàtic i amb el moment en el que estem vivint. Per tant, com els hi podem ensenyar tota una sèrie de coses a l'escola i com els podem ajudar a formar-se i a viure en un espai on cada vegada està més malmès. O sigui, que si tenim en compte les tres potes i les anem treballant a poc, podem trobar una solució conjunta que ens afavoreixi més com a model de societat. Un model de societat que pot començar a l'escola, però que també és molt important que arribi a casa. Si no tenim aquesta acceptació al menjador, per què és? Perquè aquesta alimentació que hi ha al menjador també és l'alimentació que hi ha a casa. Abans el berenar podia ser una peça de fruita, un pa amb xocolata, alguna cosa així. Ara els donem tant de sucre que ells mateixos es descompensen i aquest sucre els hi fa desitjar carn i després la carn els hi fa desitjar una altra cosa i sempre estem com ballant en una proposta alimentària on és veritat que el ritme de vida i la realitat que hem de viure com a pares no ens facilita poder treballar tots aquests hàbits, però i si des de l'escola ens faciliten tota una sèrie d'informació? Com a pares és molt probable que si se'ns facilita aquesta informació, com a la responsabilitat que sentim, que és la de poder alimentar i educar els nostres fills de la millor manera, aquesta informació és molt probable que sigui ben rebuda. Per tant, és com que si aconseguíssim equilibrar la balança en aquesta coherència tant a l'escola com a casa, els nens i nenes tindrien moltes més motivacions per entendre tot allò que fem i després, quan ells siguin grans, practicar-ho d'una manera natural, d'una manera que nosaltres encara no sabem ben bé quina és perquè estem treballant per descobrir-la i també els necessitem amb ells perquè ens ajudin.